Els aiguamolls de l'Empordà va ser un dia amb el meu avi, estàvem pescant i va arribar un martinet blanc al costat nostre. M'enamoro dels ocells, m'enamoro dels aiguamolls i el que em feia més pena, quan jo veia una gent que m'explicaven, a més, que allà estaven posant estaques per fer una gran urbanització 2 vegades més grossa que Empuriabrava, i per mi la pena que em feia era veure aquests ocells que arribaven a l'Empordà a vegades cansadíssims i trobaven un lloc de recer per poder descansar i alimentar-se. Aquests pobres desgraciats ara, si això s'urbanitza, on menjaran? Bé, aquest àudio que estàvem sentint és d'un documental i tenim els 2 directors aquí a l'estudi. Bona tarda, Antoni Folguera i David Fernández de Castro. Bona tarda. Bé, explica'ns una miqueta més alguna cosa que no sapiguem. Primera presentació, com va anar la presentació ahir al CaixaForum de Girona, i segon, una miqueta més una sinopsi d'aquest documental. Doncs no, la presentació va anar molt bé ahir, era un dia una mica especial a Girona perquè hi havia l'incendi i era una mica complicat a nivell de premsa i mediàtic, però bé, sí. Va anar molt bé. Vam fer la presentació al CaixaForum, vam passar el documental perquè hem comptat amb la col·laboració important de l'obra social de la Caixa i després podem parlar, però és un documental que ha tingut, s'ha fet amb moltes petites i mitjanes i grans participacions, però de molta gent que ha col·laborat econòmicament per fer-lo, no? Però el documental el que tracta és això, és una història d'un grup de joves que l'any 76, just quan aquest país sortia de la dictadura, que encara tot era nou, l'ecologia no se sabia massa bé què era, van veure que es anava a urbanitzar a la zona que avui coneixem tots com els aiguamolls de l'Empordà, sí. I es van liar la manta al cap i amb 18-19 anys van aconseguir una cosa que avui en dia seria poder més complicat, però hi sembla molt difícil, no? Que és aturar la construcció d'una urbanització de 65.000 cases. Podem parlar de revolució? Bueno, en aquell moment va ser una revolució i el que parlàveu ara del canvi climàtic és que els efectes de qualsevol actuació en el medi natural o en el paisatge són per sempre i són molt difícils de revertir, no? I si avui en dia tenim l'Alt Empordà que tenim, el turisme de qualitat que té l'Alt Empordà, doncs en bona part és gràcies a la lluita d'aquests xavals que en l'any 76 van aconseguir que la Badia de Roses no sigui una mena de Marbella tota urbanitzada. En quin moment decidiu que una història d'aquest tipus, doncs, amb aquests herois ecològics, podríem dir-ho així, és filmable, és produïble i dieu, vinga, va, em foto la manta al cap i la tiro endavant? Mira, jo coneixia bé la història perquè al principi, quan era jo, em vaig intentar dedicar a la fotografia de natura i no me'n vaig sortir, evidentment, i vaig començar a fer documentals. Què va passar? Bueno, no hi havia massa... Bueno, ara tampoc, però en aquella època encara no hi havia quasi ni revistes, aleshores era molt difícil col·locar res. Però vaig conèixer molt bé els aiguamolls, la història, els protagonistes, i amb el temps jo vaig convertir-me en productor de documentals i coneixia aquesta història i sabia que tenia una èpica i era una història molt maca, no? I aquest any em feien 30 anys de la seva protecció i vam dir, ostres, anem-la a fer. A més sabia que el moment actual el que féssim seria difícil, patiríem fent-lo i les condicions econòmiques serien dures. Què em dius? Que hi ha crisi? No, però bueno, som així, no? Has notat la crisi? No? Tenim aquí el David Fernández. Tu has notat la crisi o no? O ens està enganyant aquí? Sí. No, ens hem especialitzat en fer documentals de factura molt professional amb uns costos realment baixos i el resultat és molt bo, a més. Sí? Sí, és Esteu això. Satisfets, del molt treball? Satisfets. No, a veure, aquí hem tingut... jo no sóc director, sóc productor i de seguida vaig a rodejar-me d'en David, que hem fet moltes coses. Ell va dirigir un documental sobre la revista El Papus, que va funcionar molt bé, i en Roman Parrado, que també és un realitzador de lo milloret que tenim en el país, i entre els tres hem fet un documental, jo crec, d'una qualitat que està molt bé. Sí. No, tornant a lo que estava introduint el Tono, era que ell sabia que hi havia una història. Quan ens va parlar de la història en si, d'uns xavals de 18 anys que es posen davant d'unes màquines i aconsegueixen aturar tota una urbanització que estava prevista al costat d'Empuriabrava, que era més gran que Empuriabrava inclús, una marina residencial que implicava fer entrar la línia costera 2 quilòmetres terra endins,
ostres, van pensar que era una història increïble, no? I el Tono, com és un documentalista, bueno, un productor de documentals molt experimentat, ell sabia que hi havia ja una història, i quan ens la va explicar i vam estar investigant, ens vam donar compte que efectivament allà hi havia una història molt, però molt, molt potent. Anem a aquest procés de recerca, aquest procés d'investigació per tirar endavant doncs, un documental d'aquest tipus. Suposo que darrere hi ha una preparació de, no sé si d'anys, però sí de molt de temps, no? Sí, aquí, a veure, una cosa cabdal ha estat la figura del percursor de la campanya, en Jordi Sargatal, que és com una formigueta que ho guarda tot. Jo sabia que tenia molt material guardat. I aleshores el que ens feia falta era imatge en moviment. Aquí és on la tasca d'en David, que és, a part de codirector, és el documentalista de la pel·lícula i del documental, ell pot explicar les coses que hem anat trobant. Clar, quan tu trobes una història potent, no sempre és vàlida pels documentals, vull dir, perquè estem parlant d'imatge en moviment. Llavors es pot donar per un llibre, però mai saps si tens prou imatge que ho suporti. Llavors, clar, perquè has de tirar d'arxiu, suposo, exacte, no? Perquè si no és que al minut 2 l'espectador ha canviat de canal, òbviament, perquè llavors el que estàs fent és una tesis literària i no una cosa audiovisual. Llavors, el Tono, com sap tots els inputs que s'han de posar dins d'un documental perquè tingui èxit, ell ja sabia que allà n'hi havia material, una història molt potent, però és que a més hi havia un material molt interessant. I efectivament ha sigut contactar amb tota aquesta gent que va estar involucrada i han començat a sortir autèntiques joies, fins al punt de que va aparèixer una pel·lícula inèdita de la primera ocupació que es va fer a les terres aquestes que ara són a l'actual Parc dels Aiguamolls, un Super 8 que ni els mateixos membres sabien qui l'havia rodat, ja s'havia perdut després de gairebé 30 anys. Ja no sabien el nom que figurava en el sobre del Super 8, no sabien ni qui era. Clar, estem parlant de pel·lícules rodades amb Super 8, que són aquelles càmeres que feien el teque. Exacte, no? Sí, una mica posterior als Lumière. Sí. L'altre dia que estàvem presentant el documental a un festival, el Festival Memory Max, que ell no ho dirà, però el diumenge vam guanyar el primer premi del documental. Carai, i concretament el David, el premi a la millor cerca documental al Reus. Ja m'has fotut en l'aire una de les preguntes que tenia preparada, que era el premi, tu. Mira, doncs una cosa divertida va ser que estàvem presentant a escoles el documental i a l'explicar això del Super 8 tal, i llavors obrim el torn de preguntes i la primera pregunta, un nano de 17 anys s'aixeca i diu: què és això del Super 8 que ho valoreu tant? Què és el Super 8? Dius, ostres, realment ha canviat tot molt. Sí, no? Suposo que darrere de tota la història general del documental hi ha petites històries que no han capigut dins el documental, però que sí que donarien per el que deies, un llibre, un minicurt o moltes coses. Alguna història d'aquestes que us hagi impactat i que puguem explicar aquí? Hi ha una història molt maca que no la vam poder desenvolupar perquè un dels protagonistes va morir i a més no eren eren una mica reticents a aparèixer davant de les càmeres. És que aquests terrenys havien estat comprats legalment, perquè tot era legal, o sigui, no és que fos una constructora pirata, no, era tot legal. Els treballadors que treballaven per aquesta empresa constructora, que eren els que feien tota la part de manteniment de les terres i inclús van aixecar els plànols per la futura marina, eren 2 treballadors que eren fills d'aquesta terra, van ser absolutament els enemics dels ecologistes i anaven perseguint, anaven jugant al gat i el ratolí tota l'estona, i quan els enganxaven hi havia bastanta tensió. Ells estaven jugant al seu lloc de treball en aquella època, no? I fins a un punt que quan van fer una de les ocupacions, no sé si la segona o la tercera, van acampar amb les tendes de campanya canadenques i un matí es van aixecar amb una olor a purins brutal i es van trobar aquests 2 treballadors rodejant-los amb una cuba de purins per veure si els fotien fora a base de guerra química de purins. I no ho van aconseguir, no? I aquí ens ha sabut molt greu perquè hi ha una foto molt divertida d'ells 2 llançats els purins i els altres absolutament esparverats. No van poder desenvolupar aquesta història, es va quedar sense incloure-la,
perquè, bueno, aquesta gent, després la història maca és que quan finalment la constructora es va venir a vendre els terrenys, es va crear el parc natural dels aiguamolls, i una de les condicions que van posar a la constructora és que heredarien els 2 treballadors. Llavors, el líder del grup, que era en Jordi Sargatal, va esdevenir el primer director del parc, i el primer dia se'ls va trobar amb ells dos, que li havien estat ruixant purins i perseguint durant anys, com a treballadors. I el maco va ser que el Jordi va dir: per la meva part ha estat una lluita entre cavallers i no ha passat res, a partir d'ara el que sí que vull és el millor de vosaltres, i van esdevenir, perquè ells eren fills de la zona, els primers entusiastes en recuperar aquella zona que estava donada per morta, no? I era una història molt maca, però com havíem estat a l'altra part, els hi feia por que donéssim una visió esbiaixada del seu paper amb la producció. Llavors no van poder desenvolupar-la. Bé, a veure si doncs, veient aquest documental del que estem parlant avui, doncs tirem endavant aquestes petites històries d'aquestes persones que no es van atrevir doncs, a tirar endavant les seves petites històries, i podem fer unes segones o terceres parts, fins i tot. Us ho plantegeu o no? En aquest cas hi ha altres històries relacionades, però jo crec que queda molt ben tancada. Expliquem del 76 al 83, quan es crea el parc, i ja et dic, és una història que curiosament 30 anys després té molta actualitat, que la societat civil agafi la bandera i tiri endavant, i vinguin les institucions a darrere, a remolc, i s'apuntin, cosa que és una cosa bonica d'aquest documental, és que les institucions després no són l'enemic, sinó que s'apunten a l'aventura i acaben sent les que oficialitzen el que demanaven en aquest cas aquest grup de joves. Si us sembla, ara, i per acabar l'entrevista, que hem d'anar acabant, que se'ns acaba el temps, en podria estar parlant d'aquest tema, suposo vosaltres 10 milions de vegades més, però jo tiraria. Parlem del finançament. Ha sigut molt difícil tirar endavant un projecte d'aquest tipus? Sí, la veritat és que avui en dia tirar qualsevol projecte del que sigui és difícil en aquest país, però en el sector audiovisual més. Aleshores, sí que de seguida vam tenir la col·laboració de TV3 i de l'obra social de la Caixa, que ens va ajudar moltíssim, i ens va donar aquesta solidesa de que el podem fer, però per fer-lo bé ens feia falta finançament i ràpid, i vam endegar una campanya de micromecenatge a Verkami, que va ser un èxit, i no ens vam amagar que era un documental professional on la gent cobraria el seu salari. I tot i així vam aconseguir els 12.000 euros que ens havien proposat, i una cosa molt bonica i que estem molt orgullosos és que arrel d'aquesta campanya moltes de les empreses de l'àrea turístiques es van posar en contacte amb nosaltres perquè van voler participar, i tenim un munt de col·laboracions de tots els càmpings, d'empreses de l'Aeroclub d'Empúria Brava, en fi, d'empreses situades al voltant del parc, que a priori pensaries, ostres, el parc deu ser un enrenou per ells. Doncs no, o sigui, les empreses aquestes estaven encantades de que s'expliqués una història que la sentien com a pròpia. Defensar la seva terra, una manera de mirar-ho. Deixa'm afegir només una cosa que ha esmentat el Tono, que TV3 de seguida va entrar-hi, va dir que li semblava tan potent que podia anar amb un sense ficció, que és prime time documental, que això no és gaire habitual en aquest país, i finalment el 3 de desembre estarà el sense ficció de TV3. Doncs el 3 de desembre no ens ho perdrem, mirarem la televisió d'aquí de casa nostra per mirar aquest documental de l'Antoni Folguera, director, i el David Fernández de Castro, també director d'aquest documental. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda i per explicar-nos una miqueta més, una miqueta millor, aquesta història que de ben segur no ens perdrem el proper 3 de desembre. Correcte, gràcies a vosaltres. A vosaltres. Molt bé. Molt canyera i molt ràpida, com ho fas tu, però molt bé. Sí, a més t'encomanes, Sí. Molt bé, no? Bueno, sí, molt bé. Tocar-ho tot, ostres, molt...